ahir al Barça? El que més em va agradar del Barça va ser el resultat final. El partit va ser emocionant, però el Barça en si em va agradar 20 o 30 minuts de la segona part a partir de 2-1. Bueno, acostumats a jugar a casa i a tenir molta posició de pilota, amb la qual vol dir control del partit, bueno, va ser un partit diferent. No? Tampoc vull dir que no em va agradar perquè al final del partit doncs, va poder fer molts gols. En el còmput general, correcte. Sí, me gusta. Guanyarà el Barça la Lliga, sí o no? Home, prefereixo estar amb més 4 que amb menys 4. Per tant, estem amb totes les facilitats per poder-la guanyar. Té moltes possibilitats. Yo creo que sí. Tiene muchísimas posibilidades, yo creo que depende de ellos y eso es lo más importante. Com la vas veure, va ser la número? Fantàstic, home, el 10 el rossem poques vegades perquè la perfecció no sé, però jo li donaria un 8 alt. 10. Yo creo que para esos partidos la final del Barcelona es único. Pues ahir va estar rascant el 10, posem-li 9, però va estar molt bé des del començament i al final i animant. Quan dominava el Madrid es va quedar muda, però això forma part del partit. El mejor jugador del Barça de ayer, para mí Piqué. Pues probablement estaria entre Piqué, Bravo i Luis Suárez. Jo jugador del Barça, per mi va ser el Piqué. Per mi, Piqué. Jo jugador del Madrid, el Benzema.